Bona tarda, fricatius. Torno a ser aquí i torno a portar-vos un vídeo de recomanacions, però avui no de música, sinó de llibres. Avui parlem de literatura, que ens agrada molt a tots, i us porto 3 recomanacions de llibres perquè us pugui acabar també de fer una mica amena aquesta quarantena, o a l'estiu, o quan vulgueu, que és molt bonic i molt important llegir. Llavors, la meva primera recomanació és, actualment diria, el meu llibre preferit, perquè des que el vaig llegir estic obsessionadíssima, és Gino, de Maria Climent. Llavors, Gino narra la història d'una dona a qui han diagnosticat esclerosi múltiple. Tot i així, aquest fet no és el centre, l'epicentre de la novel·la, sinó que narra, diguéssim, des de principis de joventut de la protagonista fins al present, que és on es troba lluitant, diguéssim, contra aquesta malaltia. Llavors, sí que és cert que parla, no, d'aquesta malaltia, i ho fa d'una manera molt normal, inclús amb molt humor, i tampoc s'oblida de la tristesa i de la merda que és aquesta malaltia. Per tant, suposo que és aquesta sinceritat que enganxa molt els lectors. Llavors, tot i així, també parla de molts altres temes i de moltes altres qüestions, com per exemple l'amor o el pas d'aquesta evolució, no? de ser adolescent i esdevenir adult, o la maternitat i, bé, altres temàtiques. I penso que és un llibre molt bonic, inclús es podria considerar com una novel·la psicològica, perquè jo empatitava moltíssim amb la protagonista i era com si et poguessis entrar perfectament en la seva consciència. I no ho sé, em va encantar moltíssim, us el recomano molt, i quan el vaig... Bueno, és que no el volia ni acabar perquè em feia molta pena al final. O sigui, no perquè sigui trist ni molt menys, no diria res sobre el final, però vull dir que no volia deixar de llegir les pàgines perquè em tenien molt enganxada. I també és important, i vull destacar, el fet que està escrit en dialecte tortosí. De manera que, per exemple, jo que estic acostumada al català central, és curiós llegir un llibre que fa servir els articles diferents que els nostres i penso que és una manera d'enriquir el coneixement que té un mateix de la llengua. Llavors, aquesta seria la meva primera recomanació. Llavors, la meva segona recomanació és un llibre que actualment no tinc aquí, degut a les circumstàncies del coronavirus, però us posaré una foto a algun lloc. Llavors, és Canto jo i la muntanya balla de l'Irene Solà, que per cert fa un parell no sé, però unes quantes hores que ha guanyat el Premi de Literatura de la Unió Europea. I s'ha de dir que és una novel·la que des del primer moment que s'ha publicat ha estat molt reconeguda i la veritat és que és una novel·la preciosa. I tot i que l'argument, això que us dic, és molt bonic, jo el que em va fascinar totalment a aquesta novel·la és l'estil en què està escrita, perquè fa unes descripcions bucòliques i de la natura increïbles i el llibre està farcit de referències. O sigui, siguin directes o indirectes, transportes i et fa pensar en autors de la literatura catalana com Jacint Verdaguer, Víctor Català i, òbviament, Mercè Rodoreda. Llavors ja només per això val la pena. I la veritat és que és una gran recomanació que tinc per vosaltres. D'acord, i la meva tercera i última recomanació per vosaltres serien els llibres de l'Eva Baltasar. Aquí només tinc Permagel, que diguéssim seria el primer, i el segon és Boulder, que fa poc que l'ha publicat, i no he tingut el plaer de llegir-lo, però me l'han recomanat també. Bàsicament, sobretot per la descripció dels personatges, em van dir que estava molt bé. Llavors, pel que us puc dir de Permagel, és un llibre que no em va deixar en absolut igual, o sigui, quan el vaig llegir va ser com... Uau, no sé, i me l'he rellegit altres vegades i la veritat és que és bastant increïble. I narra la història d'una noia lesbiana suïcida que bàsicament té com el permagel, no? Que el permagel, tal com ho diu ella aquí darrere, és aquella part de la Terra que no es desglaça mai i és la membrana que revesteix l'heroïna d'aquest llibre. Llavors, diguéssim que al llarg de la història es va descobrint si realment aquest permagel es trenca o no es trenca. I és una novel·la, de veritat ja ho he dit, no em vull fer pesada, però em va agradar moltíssim i a part està escrita en un estil molt poètic i és curiós perquè és molt poètic però tot i així no hi ha tabús i és totalment directe amb el que pensa i explícita l'autora. Llavors penso que aconsegueix un estil molt... Bàsicament que la novel·la té un gran magnetisme i no et deixa en absolut indiferent. Penso ara com una reflexió en general, penso que les 3 autores que he esmentat, que per cert són dones, i penso que està, per començar, que està molt bé visualitzar, diguéssim, fer visibles les dones autores i les dones artistes i les dones de darrere, però vull dir que, curiosament, les 3 novel·les embelleixen d'alguna manera o una altra la tragèdia amb les paraules o amb aquest estil tan propi i únic que tenen cada una. Llavors, tot i aquestes recomanacions, sempre són bona idea els clàssics com de la Víctor Català, de la Mercè Rodoreda o de la Maria Aurelia Capmany, de Montserrat Roig, o sigui, qualsevol de llibre d'aquestes autores sempre serà una bona opció. Llavors, aprofitant això, una recomanació així com que se'n va una mica, però si sou actius al Twitter, hi ha un compte de Twitter que es diu Mercè Rodoreda i que diàriament publiquen frases de l'autora i és molt bonic. I fins aquí el vídeo de recomanacions de llibres. Espero que us hagi agradat molt i que us vingui moltes ganes de llegir.
I això, ens veiem un altre dia. Fer què dius?